6 mostres programades en la primera edició de Fira Mercat Gandia. Molt bona esprada. Estem així en l'espai que ocupa a partir d'ara i cada cap de setmana diferents cites amb Fira Mercat Gandia. Acudim perquè volem ser testics de l'acte de presentació de l'arranc d'esta nova edició. Això què significa? Que l'èxit és màxim. Són molts els empresaris, comerciants, que volen participar en aquest espai de promoció important del comerç local. Este logo el tornarem a veure a partir d'ara durant totes les setmanes. Així és que estan preparats per a conèixer esta primera edició de Fira Mercat Gandia del 2022. És molt variada la temàtica: moda, cerimònia, calçat i complements, tatuatge i estètica. Tot està, tota la informació la tenen al seu abast en la web firamercat.gandia.org. Però en el programa d'avui ens ho anem a contar. Parlem amb alguns dels participants, protagonistes, i amb la regidora de Comerç, Vicenta Ferrer, que ja ens espera. Així estem acompanyats per la regidora de Polítiques Econòmiques i Comerç de l'Ajuntament de Gandia, Vicenta Ferrer. Bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, avui, Fira Mercat Gandia, se viste de gala per a presentar esta primera edició del 2022, que arriba amb força. Una valoració general d'esta nova oferta que arranca al llarg del 2022. Hi ha de tot, novetats, repetim alguns sectors, i és que això és un èxit assegurat. Efectivament. Hem fet alguns canvis, com podeu veure, hem renovat un poc la marca, la web també, hem incorporat coses noves, i una de les, bueno, una de les principals novetats és la programació de tot l'any, que fins ara programàvem edició per edició. Ah, sí. I ara hem programat tot l'any. Això és important perquè així la gent se pot fer un, se pot organitzar. Esperem que els expositors vegin la programació de tot l'any i que s'inscriguen. A més, hem deixat fires lliures, per dir-ho d'alguna manera, per a noves propostes del comerç, per a fer esdeveniments. Una fira treballada per això, per a que els comerciants, els empresaris, empresàries, sàpiguen el que tenen, no? El que vindrà, i amb temps se ho planegen, se ho organitzen i puguen participar, perquè hi ha molta demanda per a participar, perquè estem parlant de la promoció del comerç local. Efectivament, sí, clar, per a promoció del local i comarcal, sí. També. Sí, efectivament, sobretot ara que en el tema del Covid no podem posar tants estants com abans. S'han de guardar un poc l'aforament, i igual és per als assistents com per als propis expositors. Aleshores, on abans potser en posaven 20 i alguna cosa, ara n'he tenim que posar 15. Tenim el calendari. Per cert, nosaltres, Telesafor i en Ràdio Gandia Ser, l'equip Grupo Ràdio Gandia, estarem així perquè apostem fort per Fira Mercat Gandia, donem suport, i està l'Ajuntament, hi ha diverses entitats, associacions que donen suport a la Fira Mercat Gandia, perquè veuen que dona molt bon resultat. Sí, efectivament. Jo crec que és un espai únic a la Safor, i és un espai, o sigui, si tenim el comerç té la sort de poder gaudir d'un espai com aquest. Jo crec que sí, o sigui, que és una aposta forta per el comerç, per la promoció i... I molts sectors que estan presents, perquè s'intenta abarcar els diferents sectors que formen part de l'economia local i comarcal, que són molts, sí, afortunats. Sí, sí, són molts. De fet, tenim moltíssimes fires i ho abarquem quasi tot. Aquest any hi haurà fires de serveis, com les de l'any passat, com reformes, immobiliària, però a més fires pròpiament de promoció econòmica. Jo dic que sí, les que formaran part són 6 mostres, 6 fires en aquesta primera edició. Estaran els sectors de l'outlet de moda, que comença ja este cap de setmana, i estarem així per a contar-ho. Cerimònia, calçat i complements, tatuatge i estètica, el vi també estarà present, però vostè té ahí el que és un poc altres edicions, no?, per a dir un poc la varietat, perquè tot això, la primera edició, fins a març, però a partir de març i fins a desembre, varietat absoluta. Està ja tota programada. Com tu molt bé has dit, tindrem Outlet Moda, que això és una aposta segura, Outlet Moda en temporada d'hivern, temporada d'estiu, tindrem sempre també les lúdiques, aixes que ens agrada tant, la del vi, la de la cervesa. Volem fer este any com a novetat la del cava, la fira del cava. Som el que mengem, repetirem la fira borjana, activitats extraescolars, que ja serà nova, la de mobilitat sostenible, que volem que coincidisca amb Fira Motor.
Bueno, así están totes, o sea, el arte también estará de cara a desembre, el tema de regals también. El tema de regals, sí. Efectivamente, sí, ella es una fira prou importante. Sobretot de cara al Nadal, sí. És una fira que demanda la gent i demanden els expositors. I bueno, la immobiliària, que ja ho he dit, repetirem, sí, també la cursa de les empreses, i bueno, i tenim alguns huecos per a propostes. Per ser obert, per a poder, sí, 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 anar a l'actualitat. I ja per últim, parlem, és important el contingut, però la imatge també és molt important, i hi ha un equip darrere que treballa de valent per a aportar el que ja és una realitat, aquesta nova imatge, la nova web, nous continguts... Sí, efectivament, sí, l'espai està consolidat i la pròpia marca també. El que passa que li han volgut donar, jo crec que una imatge... Més juvenil tampoc és la paraula, sinó una imatge diferent, un poquet més... Més actual, més fresca. Més actual, efectivament, dir. Més nova, per a també traure un poquet aquest públic més jove que té Gandia i que volem que s'interesse per Fira Mercat. I a més, ja que ha actualitzat, que ja està estem parlant ja de diverses edicions. No? Sí, moltes edicions, clar. Esta seria la sisena o la sèptima. Bueno, és que este any hem trencat això de les edicions, sí, i hem fet la programació anual per no remuntar-nos a tanta edició. Sí, segur que el 2022 torna a ser testic d'un èxit de Fira Mercat Gandia, i qui no s'entere ja s'encarregarem nosaltres així entre el Safor i en Ràdio Gandia ser de contar-ho. El dia de la inauguració puntual s'acudirem a la cita per a dir que s'inaugura divendres normalment i durant divendres matí vesprada, dissabte matí vesprada i diumenge de matí poden vindre per aprofitar el cap de setmana. No? De fet, el fet de fer la presentació avui així també ha sigut, o sea, per donar protagonisme al propi espai, o sea, per a que la gent el conega. És conegut, però bueno, sempre n'hi ha gent que no s'ha enterat. Doncs, anem contant. Sí. Perfecte, Vicenta. Bueno, gràcies per convidar-nos i anem coincidint així en Fira Mercat Gandia. A vosaltres, moltes gràcies. Seguim nosaltres així en Plaça Prado, Fira Mercat Gandia. Diferents sectors que han format i continuaran formant part de Fira Mercat Gandia, les diferents edicions. Sé que això arrencarà este pròxim cap de setmana. Però en este moment de la inauguració de la nova temporada de Fira Mercat Gandia, que arrenca ja en el 2022, s'ha volgut conèixer el testimoni de diferents sectors productius que han participat, no? Com és el cas, per exemple, de la xicona que ja ens acompanya. Ella és Maria Frasquet, representació de Ciagan Gama. Habéis participado, hola María, buenas tardes. Muy buenas tardes. Habéis participado en la feria de reformas. Coméntanos cómo ha ido la experiencia. Bueno, la experiencia fue algo apoteósico, fue brutal. Es verdad que nuestra feria se presentaba con un poquito de incertidumbre, porque era la primera vez que se hacía una feria en este recinto, sí, de ese calibre, por así decirlo. No sabíamos cuál iba a ser la respuesta de la gente y nos quedamos totalmente maravillados, ¿no? La oportunidad que tuvimos de es un escaparate, al fin y al cabo, la ciudad de Gandía. Hubo muchas visitas y que es verdad que fueron menores a las de otras ferias que tienen mucho más reclamo, pero sí que es verdad que la gente que vino es porque mostraba un interés real. Entonces, para nosotros fue muy enriquecedor porque nos dio la oportunidad de prepararnos con las últimas tendencias, venir con lo más fresco del mercado, como aquel que dice, y por supuesto cerrar ventas, ¿no? Que al fin y al cabo es, claro, lo que más nos importaba. Eso te iba a comentar, porque claro, Ciagan Gama ya es una casa conocida, estáis en el polígono Alcodar, pero siempre está bien, por lo que has dicho, de eso del escaparate, ¿no? Que es un poco el objetivo, uno de los muchos, la promoción del comercio local. Por mucho que ya se conozca la gente, siempre está bien esto, y sobre todo si se cierra negocio. Sí, lo veo importantísimo, de verdad que sí. Además que nosotros al estar en el polígono Alcodar no es una zona de paso. Entonces, claro, sí que es verdad que hay muchas veces que hasta que no necesitamos un producto no sabemos muy bien dónde acudir, ¿no? Entonces, llegado el momento, pues buscas en Google y demás, pero el hecho de dar la oportunidad de que acudan aquí, que te conozcan personalmente, que pongan una cara, claro, yo creo que es un empujón que, vamos, nosotros valoramos muchísimo. Perfecto, pues María, muchísimas gracias y a seguir disfrutando de Fira Mercat Gandia. Gracias a vosotros, gracias. Buenas tardes. Seguim en esta presentación. Y seguim coneixent testimonis de professionals que han estat presents en alguna de les edicions anteriors, cites anteriors en Fira Mercat Gandia. És el cas de la jove que ens acompanya, ella és Sara García, autònoma i CEO
de la marca Quiérete, participante en Feria de la Estética Facial y Feria del Regalo. Sara, buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, coméntanos cómo fue esa experiencia tuya en Fira Mercat Gandía, en esas dos citas que estuviste. Pues para nosotras fue un balance muy positivo, por eso este año vamos a volver a repetir y seguiremos estando en todas las ediciones que podamos, intentando ayudar también un poquito a Fira Mercat a través de nuestras redes para que la gente se anime, ¿no?, tanto a participar como a venir a conocernos y ayudar un poquito, pues eso, al comercio local de Gandía. Y me parece fantástica la iniciativa que han tenido. Así que estoy muy contenta. Eso es. Quien está, tiene buena experiencia, repite, y este es tu caso. Muchísimas gracias, Sara. Muchísimas gracias a vosotros. Sigue Mal Costat, de Fira Mercat Gandía. De ser testimoni que també ha donat la seva valoració en este acte de presentació d'esta nova edició de Fira Mercat Gandia. Laura Peris, ella és CEO de la botiga Stroger, participant en Aule Moda, Aule Calçat i Complements i Fira del Regal. Laura, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, tres edicions vais estar en tres cites. Quina és la valoració que fas com a participant de Fira Mercat Gandia? Bueno, pues com a participant la experiència ha sigut meravellosa. He de dir que en totes les edicions, tant abans de la pandèmia com ara durant la pandèmia, totes ha sigut un èxit. Nosaltres estem encantats de participar i l'organització és brutal i n'hi ha moltíssim treball darrere, així que jo crec que això el visitant també ho aprecia i és una oportunitat per a conèixer el comerç de la ciutat, que és molt i molt valiós. I penso que per als visitants és una oportunitat de tindre totes les botigues en un mateix espai durant un cap de setmana i serien moltes les ciutats que voldrien tindre aquesta oportunitat, així que val la pena. I si pots repetir, repetir. Home, les vegades que siga, clar que sí. Perfecte, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Continua la festa de Fira Mercat Gandia. Bueno, volem continuar parlant amb persones que estan convidades, han volgut estar en la presentació oficial d'esta edició del 2022 de Fira Mercat Gandia, en representació de la Federació d'Associacions d'Empresaris, Juan Pablo Tur, bona vesprada, el president. Bona vesprada. També s'acompanya com a president del Centre Històric Comercial, Pedro Izquierdo. Bona tarda, Dani. I com a president del Cercle d'Economia de la Safor, Ramon Soler, bona vesprada. Bona vesprada, com estàs? Una valoració ràpida, Juan Pablo, com a president del teixit empresarial de la comarca. Estem parlant d'un aparador, estem parlant de tancar negocis, de compartir espai, això és important per al comerç de la ciutat i de la comarca. Molt important, sobretot per el que has comentat, Dani. És un aparador, una palanca de venda. Els testimonis que han tingut de les empreses que han col·laborat i que han fet venda ha sigut molt positiu i és una implicació directa per afavorir aquest comerç de proximitat, que moltes voltes tots estem coneixedors però no fem la nostra economia social que tenim que fer. Pedro, hemos tenido testimonios, hay quien lo prueba quiere repetir, eso es buena señal. Por supuesto, ¿no? La verdad es que nosotros que estamos desde el minuto cero con Ferran, ahora pues con Vicenta, y pues al final te das cuenta de que ha sido una gran idea. Aparte, pues eso, los testimonios, ves a la gente que viene, repite, quiere volver, yo creo que ha sido un éxito absoluto. Hay que ponerlo en valor, la gente ve si cada feria hay más gente, hay más visitantes, o sea, es un entorno, yo creo que ha sido un gran acierto y estamos muy contentos de formar parte de este entorno, ¿no? Porque al final está ubicado en nuestra zona, que siempre digo que tenemos ese privilegio de estar donde estamos y nada, mucha vida para Fira Mercat. Así es. Ramon, com a president del Cercle d'Economia de la Safor, espais com estos són benvinguts i ojalà més per l'activitat econòmica, no?, que genera. Sí, evidentment que són una reactivació i una forma de donar veu i vista a negocis que estan en zones que tenen complicació perquè la gent, perquè no tenen el mateix pas que tenen en un carrer major o en això, i es dona visibilitat i després es genera, conforme han dit en els discursos, es genera iniciatives per a poder anar a visitar-los i conèixer-los. Jo crec que és una... A més, mira, una cosa important, no sé si s'ha donat compte, que és la quantitat de joventut que n'hi ha i de negoci molt jove que tinguem. Això és molt important i això és una forma de veure que Gandia està viva, que el comerç de Gandia està viu i que vol continuar i que vol continuar treballant. I això és molt important i Fira Mercat li dona aquesta visibilitat a aquesta gent que vol seguir treballant i seguir esforçant-se. Ramon, Pedro, Juan Pablo, gràcies i a disfrutar d'este inici oficial de Fira Mercat Gandia. Gràcies. Gràcies. Seguim nosaltres. Anem a parlar amb directora general de Comerç, Mercats, Artesania de la Generalitat Valenciana per a veure també el suport que dona a esta Fira Mercat Gandia.
Directora General de Comerç, Artesania i Consum de la Generalitat Valenciana, Rosana Seguí, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, no és la primera vegada que coincidim en el context de Fira Mercat Gandia i havia d'estar vostè en este arranc oficial d'una edició del 2022 que apunta molt bé, molt, molt ambiciós. Sí, la veritat és que m'he sorprès de la quantitat de fires que van a fer durant el 2022. Sí, molt bé. I és important, espais com estos, per a donar una espenta, no?, l'activitat empresarial comercial que representa, té un pes específic important en l'activitat econòmica de la nostra terra. Exacte, com he comentat en la meva intervenció, un 38% del PIB forma part, o sea, la representa el comerç, i tindre un espai en el centre de la ciutat on tot el comerç, no només del centre, sinó del voltant de les afores de Gandia o inclús de la resta de pobles de les afores, puguin vindre així a mostrar tot allò que venen, això és importantíssim per al comerç. I a més, vostè, la seva direcció general, comerç, consum, artesania, tots aquests conceptes estan representats així. Sí, exacte. A més, sé que han fet fires d'artesania i que han anat, sí, molt bé, de comerç, ja veus tu quantes han fet, de varietat de comerços diferents. Per tant, jo encoratge l'Ajuntament de Gandia perquè continuï fent aquest tipus de fira mercat, perquè és un espai únic, i la veritat és que és un espai importantíssim per a donar a conèixer no només el comerç, sinó tot el sector productiu de la comarca de la Safor, no?, que estan així representats. En nom de l'organització, agrair que vinga a recolzar, no?, representació com a directora general de la Generalitat Valenciana, aquest espai tan, tan important i tota l'aposta que hi ha en el 2022. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Adéu. Nosaltres ja posem el punt i final a este magazín dedicat a aquesta inauguració de Fira Mercat Gandia, l'edició del 2022, a més a imatge renovada, més dinàmica, més jove, més fresca, per a mostrar tot el que passe a partir d'este pròxim cap de setmana, així, en aquest espai, de la zona coberta, de la plaça Prado. Així és que, a partir d'ara, ja tenim una cita obligada cada cap de setmana en Fira Mercat Gandia, i així estarem per a contar-ho.